Mi padre fue llamado a filas en 1938, en un pueblo de la serranía de Cuenca. Tenía 19 años. Lo cogieron prisionero los legionarios de Franco, en Gandés, Tarragona, durante la retirada del Ebro. Estuvo prisionero 27 meses y fue agrupado en un batallón de trabajadores para rehacer las vías del tren que había destruido la aviación fascista. Antes pasó por varios campos de prisioneros, de donde salía casi cada día un camión de muertos de hambre. Estuvo 2 veces en coma. Fue liberado después de acabar la guerra, ya entrada en 1940. Tuvo que hacer entonces 2 veces el servicio militar y volvió a su casa 7 años después de su salida. La familia lo había dado por desaparecido. Le habían destrozado la juventud. Siempre ha hablado con amargura de esta etapa, no solo por él, sino por las injusticias que vivió. Mama, m'has explicat algunes vegades que l'avi va marxar cap a França, exiliat al final de la guerra. És així, oi? Nena, tinc altres creueries al cap i això ja va passar fa molt de temps. Passo. Saps si va anar a Argelès? No sé exactament. Era un camp de concentració. Saps si va anar a una platja? Sí, em penso que sí. I d'allà els van dir que els que no haguessin fet actes de sang, és a dir, que no haguessin matat a ningú, podien tornar, que no els hi passaria res. El meu pare, com nosaltres, va tornar a Barcelona i al cap de 8 dies el van venir a buscar a casa on vivíem i el van portar a la comissaria, aquella comissaria tan dolenta de la Via Laietana, i els van fer signar que havien matat, això o pallisses. A un amic del meu pare li van trencar el braç. El meu pare va signar obligat, així que van agafar-lo i el van portar a la presó de la Model, on s'hi va passar 2 anys. A l'avi el van agafar perquè era una persona ben posicionada. El seu pare li havia deixat una mica d'herència i, bé, era una guerra entre germans, no entre un país i un altre. Els odis personals feien que es denunciessin entre la pròpia gent, entre veïns. Al cap de 2 anys a la presó no li arribava mai el dia de judici. Sempre li deien que, per falta de proves. A la meva mare li deien que el meu pare estava més segur a dins de la presó que a fora. Si estigués al carrer, li deien, se'l podrien trobar mort a qualsevol lloc. Així eren aquests temps, els odis personals. Jo, has d'entendre que entre la guerra, França, els 2 anys de presó i tot plegat, vaig conèixer el meu pare als 12 anys, just quan vaig fer la comunió. Aquell dia el vaig anar a veure. També hi havia altres nens, com jo, que anaven a veure els seus pares empresonats. Sempre els veia mentre reixes, però aquell dia el vaig poder veure de tu a tu i em va abraçar. Sempre vaig dir que quan els meus fills fessin la comunió, faria una gran festa i així ho vaig fer. El tiet el va ajudar molt. Ell tenia molts contactes, era de l'església i el va ajudar a sortir. Però el papa mai va ser el mateix. La presó el va canviar. L'avi era socialista o no sé. Ell no era de dretes i si no era de dretes, era d'esquerres. Simplement anava a un cafè on es veu que s'ajuntaven tots allà i per anar a aquest cafè el van agafar. Deien que s'emportava a masses. Ell tenia les seves idees, però mai havia fet mal a ningú. I vosaltres, la iaia, tu i els tiets? La iaia era una dona molt valenta. Mentre el meu pare estava a la presó, jo vivia amb la meva mare i els meus germans i tenien la parada al mercat. La meva mare portava cada dia la recaudació a la FAR. Els hi donava muntant, treballaven per ells, com si fossin independents. Van ser els temps en què van matar el pacient companys. Quan l'avi estava a la presó, jo anava al col·le. Era un col·le de monges i mira quina contradicció que a l'escola em van escollir per fer de Mare de Déu per la representació dels pastorets a l'església de Santa Madrona, al Paral·lel. Ells sabien que el meu pare no havia fet res. Mercè, 92 anys. En plena guerra civil, l'àvia tenia amagat l'avi a l'alter de la masia del poble. I mentre estava amagat, els soldats franquistes entraven a la casa perquè els hi donessin de menjar.
I l'àvia mantenia la sang freda i el tarannà quan li preguntaven pel seu marit, contestant que havia mort a la guerra. Les meves tietes àvies, la Floren i la Maria, van obrir una farmàcia al carrer Comandante Benítez als anys 40. Ignoro com van aconseguir els permisos, en plena postguerra, amb el seu germà exiliat a França. Cap de les dues es va casar, van viure juntes fins a la mort de la tieta Floren, la més gran. Eren les típiques solterones, que es deien en aquella època de forma despectiva. La tieta Maria era una dona presumida, orgullosa, intel·ligent, ni sabia ni li agradava cuinar. Va fer fortuna i va viatjar per tot el món. No tenia instint maternal, no era especialment simpàtica, no li importava caure bé a la gent i, per això, li tenia una mica de mania quan era petita. Ara, que conec més l'època que va viure i què s'esperava d'ella en la societat franquista, l'estic redescobrint sota un altre prisma. Quina dona més valenta i trencadora de cànones va ser. En realitat, la meva tieta Anna. Cuentan en el pueblo que Anita esquivó las balas de una escopeta en plena contienda. Nunca la apuntaban por loca, por risueña y porque recorría cada mañana las calles con una bolsa llena de retales que después vendía. Por el de lunares, un puñado de arroz, por el de listas, una pieza de pan mohoso. Anita tenía la astucia en las venas, por pobre y por roja. La llamaban la guapa y lo que ella era daba lo mismo. Se fue cuando se tuvo que ir, pero en el pueblo la seguimos viendo con su bolsa. Guapa, risueña, loca y roja. La iaia Valleta era cosidora i tenia 3 criatures per alimentar. Va tornar a un poble de Tarragona durant la postguerra i no li donaven la capilla de racionament. Després de dies de gana, va anar a l'Ajuntament del poble, va entrar directe al despatx de l'alcalde, li va posar les tisores de cosir al coll i dient-li: «Si demà no puc alimentar la meva família, vinc aquí i te l'esclavo». I així va poder subsistir. La meva família va patir les represàlies del règim franquista. La meva besàvia va ser obligada a rapar-se el cabell i caminar descuidada pel poble de Miravet. A Barcelona, la família va ser apuntada amb una pistola i obligada a dir on estava el pare de família. La meva àvia va conèixer el seu pare amb 11 anys. Quan va aparèixer brut i amb polls a la porta de casa, venia del camp de Rellers. I així, com la de la meva família, 1000 històries més. Mi familia vivía en el campo, mis abuelos, mi abuela y mis padres. Cultivaban la tierra, árboles frutales, limoneros, higueros, alcachofas, etc. No se comunicaban demasiado con la gente del pueblo, por la lejanía, pero siempre ayudaban y dieron comida a los que la necesitaban, fueran del bando que fueran, pues eran seres humanos y les ayudaban. A un poble de la Terra Alta, la Guerra Civil el va dividir en 2 bàndols antagònics, que ja mai més han pogut reunir-se per parlar, ballar i viure en pau. Aquesta, segur, és una petita història de com la guerra divideix i destrueix territoris que abans, amb les seves diferències, es construïen en comunitat. Mercè Rocasalbes i Buscà.
Jaume Alsina i Forneguera. Els meus avis materns, en Jaume i la Mercè, es van casar l'any 1936, pensant que la guerra no duraria gaire. L'any 1937 naixia el seu primer fill. El 1938, l'exèrcit republicà va cridar a files al meu avi. Va anar com a metge a la batalla de l'Ebre. Va seguir el seu batalló quan va emprendre la retirada cap a França, el 1939. Allà va estar un temps al camp de concentració d'Argelers. S'hi va passar 2 anys a l'exili. Quan els nazis van envair el nord de França, va tornar a peu a Barcelona. Vaig preferir que m'afusellés Franco a Catalunya que en Hitler a França. En arribar a Barcelona, el van tenir uns mesos a la presó, però gràcies a la intervenció de la família política em va sortir prou ràpidament. Uns anys després, el 1944, el Tribunal per a la Repressió de la Maçoneria i el Comunisme el va condemnar a 12 anys i un dia de presó, acusat de maçó. Hi va passar 4 anys. L'any 1953 el van tornar a condemnar pel mateix. Va estar a la presó fins al 1958. En les seves estades a la presó va continuar estudiant medicina per mantenir-se actiu. Així i tot, em va sortir molt amargat. El retorn a casa amb la dona i els 3 fills va ser molt difícil. No era el mateix home. Mentre el meu avi estava a la guerra, a l'exili o mentre entrava i sortia de la presó, la meva àvia Mercè va tirar endavant la família. Ella havia treballat per una modista d'alta costura. Li encantava la seva feina, però ho va haver de deixar per ocupar-se de la família i del negoci del seu marit. Ella agafava les tocades, netejava la consulta, s'ocupava de la casa i dels fills. Encaixava perfectament amb el paradigma de l'àngel del hogar. Mai sabré com va aconseguir tirar endavant una família amb 3 fills i un marit absent en una època en què faltava de tot. Era una dona molt discreta, dolça amb qui s'estimava, atenta, presumida, intel·ligent, bona cuinera i millor costurera. No sabré mai com va suportar el retorn d'un marit violent, traumatitzat per tanta repressió. Mai ningú li va reconèixer la resistència i la resiliència d'aquesta dona anònima que va viure sota l'ombra del seu marit, l'heroi de guerra. El meu pare, Josep Batalla Salvat, el 1936 tenia 21 anys i es va haver d'incorporar al front. Era simpatitzant de l'Esquerra Republicana de Catalunya. Com que tenia estudis, va anar a l'escola de guerra i va sortir amb la graduació de tinent. Va estar als fronts de Porcuna, Jaén, i també a Catalunya a la batalla del Segre. Va marxar a França amb la retirada i va estar presoner al camp d'Argelers, on es va posar molt malalt. El van repatriar cap a Sant Sebastià i d'allà al camp d'Ocunya. Quan va tornar al seu poble, de Vallmoll, Tarragona, el van denunciar per roig i separatista, rebel·lió militar. Li va caure cadena perpètua. Va estar a les presons de Valls, Reus, Tarragona i a la Model de Barcelona, on va complir 7 anys. Allà va iniciar correspondència amb una presa de les Corts, que era Anna Solà Cerdans, també condemnada per la seva militància. Es van enamorar i ella el va esperar fins que va ser indultat. Es van casar el 1946. Van tenir antecedents penals durant gairebé 30 anys i sempre feines precàries. El meu pare va morir el 1985, abans de veure reconeguts els seus drets. Van ser unes víctimes del franquisme. Honor i glòria per a ells. També li foren incautats els diners, emesos per la República, i mai els hem recuperat. El plet que vaig iniciar i que el Tribunal d'Estrasburg va denegar amb l'excusa que s'havia d'haver reclamat l'any 78 i ara ha prescrit. Injustícia total. La seva filla, Ana Maria Batalla Solà. La meva mare, Anna Solà Cerdans, va créixer amb els valors de la República. L'any 1936, quan va esclatar la guerra, tenia 17 anys. L'any 1937 va entrar a treballar com a funcionària a la Delegació d'Economia i Transport de la Generalitat de Manresa.
Era una noia avançada per la seva època i col·laborava a la premsa malmesana. Es va afiliar a les Joventuts Socialistes i era secretària de propaganda de la Unió de Dones de Catalunya i subsecretària del Comitè Jurídic de Socors Roig Internacional. Fou molt activa en l'organització de l'ajuda dels refugiats i els ferits. Per tot això, fou denunciada al final de la guerra i jutjada en Consell de Guerra. Li fou demanada la pena de mort. L'acusació era roja separatista con adhesión a la rebelión militar. La prova del fiscal, un article que va escriure al diari reproduint i comentant un discurs al president Companys. Per sort, li fou commutada la pena capital per 20 anys i un dia, que posteriorment, redimint la pena pel treball, li quedà reduïda en 6 anys i, finalment, sortia en llibertat vigilada al cap de 2 anys i mig. Va complir la pena a la presó de dones a les Corts. Mai més va trobar feina de la seva professió per culpa dels antecedents penals. Va haver de treballar cosint a casa i donant classes particulars de taquimecanografia. El franquisme li va estroncar la vida, en plena joventut. Mai va veure reconeguts els seus drets com a antiga funcionària de la Generalitat. Fins al 2009 no va sortir la seva història a la llum, quan ja feia anys que havia mort. Honor i glòria per a totes les víctimes. La seva filla, Ana Maria Batalla Solà. Soc jove. Jo soc d'aquesta generació que ha nascut en democràcia. Però el franquisme encara em queda prou a prop com per sentir que encara em remou. El meu pare era líder dels moviments contra el règim a la universitat. Va ser perseguit, empresonat i torturat en diferents ocasions. Amb la meva mare van tenir els seus germans bessons el 1976, l'any que va morir Franco. La meva mare m'explicava com feien reunions clandestines del Partit Comunista a casa, mentre allataven els bessons, i la seva por que tornessin a empresonar el meu pare i es quedés sola amb els bessons. Admiro i agraeixo als meus pares, als seus companys i als que van precedir per tot el que van lluitar. Veient aquesta exposició he tornat a plorar per tots els rojos que portaven una llavor per un nou món. Tant de bo que algun dia ho puguem aconseguir i elles ho vegin des d'allà on sigui. Unes poques dades. El meu avi moria el 1942. Entre el 1939 i la seva mort, un dia anava en tramvia i va parlar en català. Els de la solapa el dugueren a la comissaria, li exhibaren un raig de bufetades i l'amenaçaren amb deixar-lo sense feina. Era funcionari de l'Ajuntament. El deixaren anar i conservar el seu lloc. Un oncle meu era comunista stalinista. Fou les 3 guerres, la del 36-39, la dels maquis contra els alemanys i partidaris de Petain, la més cruel, terrible i dolorosa de les 3, i la invasió de la Vall d'Aran en qualitat de capità. Ell i uns quants tingueren la ingenuïtat d'escriure a l'ambaixador soviètic demanant exiliar-se a la URSS. Els dirigents soviètics els respongueren, amb molt bon sentit, que continuessin a França. Cansat i abatut, emigrà a la República Argentina, on es casà i finalment morí. Entre el 26 i el 31 de gener de 1938, a plena llum del dia, a l'esquerra de l'Eixample, la meva àvia, veient com un moro, s'abalançava damunt d'una noia i com l'oficial franquista es treia la pistola i matà el moro. Les poquíssimes vegades que la meva àvia ho digué, afegia el seu comentari. A l'altre cantó també n'hi havia de persones decents. Moltíssims anys després vaig escoltar una dona vella, però no decrèpita, que quan els suburbats anaven conquerint poblets a Catalunya, violaven les dones i mataven els poquíssims homes que s'havien quedat. Molts havien mort lluitant i d'altres havien fugit a França. 9 mesos després, quan començaren a néixer els morets i guerrets, les seves pròpies mares els ofegaren al safareig o a la bassa.
A qui redacta aquests fets, això li sembla bé. Durant 20 anys o més, hi hagué una frase màgica que a uns feia pena i per altres fou una esperança. S'avindrà el dia que canviarà de Twitter. Quan un patró tractava els seus treballadors pitjor del que era freqüent, sempre hi havia algú que deia amb veu baixa: els rojos no varen matar prous. La germana de la meva àvia, l'Elvira, era una dona intel·ligent a qui li agradava estudiar. Va ser mestra durant uns anys. El seu problema era que era esquizofrènica, en una època que les malalties mentals eren un estigma. En aquella època, la medicina psiquiàtrica no estava gaire desenvolupada. Les teràpies consistien a fer convulsionar els pacients o sotmetre'ls a electroxocs. A més, el franquisme, com tots els feixismes, pretenia la puresa de la raça i considerava les malalties mentals com un símptoma de degeneració social. L'Elvira va ser internada en prenopàtics en diverses ocasions. També es va fer monja de clausura, ja que era una dona molt devota. Va ser expulsada del convent per boja. El meu iaio Pepe, nascut a Benamargosa, Màlaga, va emigrar a Catalunya als anys 60 en busca de feina. Més tard, Josefa, la meva àvia, va venir amb els meus tiets al Pont de Suert, Alta Ribagorça, on va establir-se fins néixer la meva mare Maribel. Pepe escoltava demanat la Pirenaica, la ràdio comunista prohibida per Franco, i sempre m'explicava com reivindicaven els seus drets com a treballadors protestants contra l'empresa Endesa, perquè els hi col·loqués toldos per protegir-se del fred, quan pujaven a la muntanya a realitzar les instal·lacions elèctriques a la presa de Cavallets. Anys més tard van venir a Bellvitge, on van passar la resta de les seves vides en un barri obrer, orgullós de la seva identitat migrant d'arreu d'Espanya. La meva iaia segueix votant al PSOE, perquè això és el que el meu iaio voldria. D'alguna manera, en el seu gest hi ha la memòria rosa.